puc fer de l'argument més dèbil el més fort. Puc girar la truita. Puc posar-ho tot en dubte. Tot. Puc invertir, canviar, persuadir. Soc la veritat relativa. Soc el que convenç les llebres perquè es deixin engolir pels llops. Soc el que sempre, sempre pren la tecla adequada. Soc l'oportunisme. Soc Protàgores. No sabeu qui soc? No? Va, no fotem. Doncs veniu a Porta 4 el 24 i el 31 de maig a les 8:30 i us enterareu.